Guapa. Era guapa, d'aquelles belleses que fan mal i que se t'emporten la mirada sense tan sols tenir intenció. El cabell negre, els ulls immensos i d'un blau gris que semblava que entraves al mar quan la miraves, i la boca molsuda, plena, amb la mateixa plenitud que els seus pits, que ferms amenaçaven el món. Era insultantment guapa. La bellesa és el poder absolut atorgat de manera arbitrària i la seva li feia mal. No la volia. Aturava la gent en el seu cos i ningú no esperava res més. Ningú hi mirava a l'interior, els anys de carrera, el piano que havia après amb la seva suor, l'habilitat per pintar o per escriure, i a sobre s'havia de sentir a dir que tenia sort. Per això va agafar la barca i es va enfonsar al mar. Un cop submergida, i quan el dolor de les cames li feia predir que estava a punt de morir, es va adonar que s'havia convertit en sirena. Ara, la seva bellesa duraria eternament. Lluitar contra el que t'ha tocat a vegades provoca l'efecte contrari. I bé, fins aquí el conte d'avui, i ara fa molts dies que no us dic això, però si us plau, si us ha agradat, doneu-li un like, sobretot si no us heu subscrit, subscriviu-vos, i tinc 97 seguidors, m'encantaria arribar a 100 seguidors abans del meu cumple, que és el juliol, tenim temps més que de sobres, o sigui que si us agrada compartiu amb els amics, amb les amigues, vale? I també ho he de dir, no? Que ho diu tothom, que tingueu un bon confinament. Petons.